to South in South Dakota. He ain't ever met a Mustang, he ain't broke. Put a 90 on a bucket. En diagonal, eh? En diagonal. I. Patada saltem, patada saltem. Rocca la dreta, cha cha cha. Patada saltem, patada saltem. Rock step, cha cha cha. Rock davant, cha cha mitja. Rock davant i coaster step. Taló, obrir, coaster step. Taló, obrir, coaster step. Patada saltem, patada saltem. Rock step i cha cha. Patada saltem, patada saltem. Rock step i cha cha. Rock davant, cha cha cha. Rock davant, coaster step, taló i obrim, coaster step, taló i obrim, coaster step. I patada saltem, patada saltem, rock i xatxa. Patada saltem, patada saltem, rock i xatxa. Rock davant, xatxa-xa, rock step, coaster step, taló i obrim, coaster step, taló i obrim, coaster step. I patada saltem, patada saltem, rock step, xatxa. Patada saltem, patada saltem, rock step i xatxa. Rock davant, xatxa-xa, rock davant, coaster step, taló i obrim, coaster step, taló i obrim, coaster step. I un i dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. Un i dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. I patada saltem, patada saltem, rock step, cha cha cha, patada saltem, rock step i cha cha cha. I aquí començaria, val? Anem a fer un counts, vinga. Ens posem allà i 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Fem quarts. Primer cha cha a la dreta. Cha cha cha. Cha cha amb un quart. Xatxa amb un quart, xatxa amb un quart. De moment estem aquí, no hem girat, eh? Perquè ara amb el xatxa a la dreta ja hi fem el quart. Xatxa, xa i un rock step, xatxa, xa i un rock step. Vale? Anem a fer això, vinga. I xatxa, xatxa, quart, xatxa, quart, xatxa, quart. Xatxa amb un quart fent un rock i xatxa a l'esquerra i un rock step. Ara fem un count, sí. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8. Vale? Això seria el tac. Hi haurà un moment que acabarem tot el ball, vale? I haurem de fer patada, creuem i girem. Sí? Fem-ho. I patada, creuem i girem i hem d'esperar que comenci una altra vegada la cançó per començar una altra vegada. Sí? Això en total serien 8 temps. Seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i començaríem una altra vegada. Quan fem aquest tac de 8, només queda una paret amb restart i el tac dels xatxes. O sigui que anem a fer això, vale? Vinga, fem aquest tac de 8 i patada, creuem, girem, aguantem fins que comenci la cançó i patada, patada, rock i xatxa, patada, patada, rock i xatxa, el tac dels xatxes. Xatxa-xa, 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 xatxa-xa i un rock. Xatxa-xa, rock step i ara vindrà el final, que es feu una volta, mitja, mitja, un pas llarg i ajuntem. Patada, xatxa, rock davant, rock davant, coaster, tal obrim. I comencem, patades, diagonals. Patades. I restart, vinga. Rock davant. Vinga, el tac de xatxes. Xatxa, xa i un rock. Comença. Comença.
the taste of his own medicine, a spoonful of bitter. Roca, va. Comença. Xarxa a la dreta. Vinga, parem normal, tercera. Trot davant. Taló i obrim. I ojo el tac de patada. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i... que veu rascar, eh? Xatxas! Xatxatxa. I la volta per acabar, fem la volta. I pas.